Això és l'Alguer, l'últim reducte del català a la Mediterrània exterior, la Melilla dels Països Catalans. Aquí parlen català des del segle XIV i sembla que encara no se n'han cansat. Bé, això és el que diuen els llibres. I si ens enganyen? Avui farem periodisme d'investigació. És veritat que parlen català a l'Alguer? I si és així, com és el català qui parla? Prepareu-vos, algueresos! Primer va ser en Roger de Llúria, després en Roger de Flor, ara arriba Roger de Gràcia! Que pel mateix preu t'afaitin i et cantin en alguerès només és possible en un lloc, la barberia de l'Àngel Maresca. Ens enfrontarem amb un repte, entrenar amb l'equip local de rugbi en què segur que hi ha més d'un descendent del Mugàver. Aquesta era l'última notícia d'avui, ara les previsions del temps. I parlarem amb l'Elisabeta, la presentadora de l'únic informatiu en català de l'illa de Sardenya. Començàvem bé. Al port m'esperava el Trenino Catalano, un tren de fusta que fa el recorregut per l'Alguer antic. De l'Alguer en diuen la Barceloneta de Sardenya. Bé, ells ho pronuncien Balsaroneta. Abans que les tropes de Pere III hi arribessin, la ciutat ja existia. Però quan els catalans de la Corona d'Aragó van arribar, no van trigar ni 20 anys en exterminar o deportar tots els habitants sards i repoblar-la amb colons catalans. A mi la història em fa venir, així que la cacera de paraules la vaig començar al mercat. Com li dieu aquí els tomàquets? Pomata. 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 La Valgínia. Albergínia, sí? Sí. Bastonaga. Bastonaga. Bastonaga, sí. Cogromba. Cogromba. Cogombra. Aquí canvieu la R. Sí, lo llimó. Llimó. La ceba. Ceba. Pome de terra. Poma de terra. Pome de terra. Això és com en francès, la pomme de terre. Pom de terra, sí. Què més? Un fanul. Un fanul? Caram, Bel. un fanul. És maco aquest fanul, Vinga, va. Fanul. I d'aquí? Lo fràbica. L'alfabra que en dieu? Fràbica. Ufràbica. Ufràbica. Com en dieu aquest? En el galès aquí es diuen copetó. Una copeta. Una copeta. Una copeta. La copeta nosaltres la fem després de dinar. La copeta. Aquí també els agraden els acudits dolents. La copeta. He comprès. Ja m'has entès, no? Segons l'Ajuntament, un 41% dels algueresos tenen l'alguerès com a llengua habitual. Exactament el mateix percentatge de catalanoparlants que hi ha a Barcelona i l'àrea metropolitana. Provem de contrastar les dades? Bon dia. Que parleu alguerès, vosaltres? No. No? No, italiano. Italiano? Perdona, parles alguerès? No. No? Gens? Niente. No, mi dispiace. Un poc. No massa. Tota la família negarís. També ella negarís, ella. Tots negarís. Sì, tutta la famiglia, sì. Chiamiamo marito e fills no. Io parlo algarese abitualmente. Sono nata a Alghè e anche la famiglia tutta Alghè. Io in casa, ma la mamma, il patituccio, ma mugliaio, parlano algherès. Poi, io sono cresciuta anche all'Algheveglia. Ja es veia que seria una cacera complicada. Havia de preparar-me a fons. Escolta'm, això com en dieu aquí? Afaitar? No, aquí se diu a fer la barba. A fer la barba. La barba, sí. Afeitar, no. En italià és rasar. Sí. En algarès és fer la barba. Tu sempre has parlat alguerès? Jo he sempre parlat algarès amb els meus àvios, el babo, tots en casa. No havia parlat mai de sociolingüística mentre em feien la barba, però l'Àngel Maresca n'és un expert. Sempre. Ens diuen que la gent jove no ho parla massa, no? És poca, molt poca. Sí? I un pessimista. Està esperint, està morint. Sí, tu creus que l'alguerès està pitjor ara que fa 30 anys, per exemple? Sí, molt, molt pitjor. I per què? Perché non si parla més, la famiglia. È la lingua del proba. Lo proba si identifica parlant algarès i no parla algarès. Han comptat com una setantena de metàtesis, així. O sigui, no dient ciutat, sinó que dient suïtat. No dient pobra, sinó que dient prova. La metàtesi vol dir que pràcticament un so canvia de lloc, canvia de posició en la mateixa paraula. O s'avança o es posposa, no? Resto no hi ha
L'Àngel ha estat més d'un cop als Països Catalans. Ens comprenem al 100% amb els mallorquins. Ah, sí? Tens més fàcil entendre't amb un mallorquí Sí. que amb un barceloní? Sí, barceloní és el més difícil de tots. Ah, sí? Jo és el que comprenc més poc de tots els catalans. Perquè parlau molt llestre. Llestre, parla ràpid, Ah, sí? I això és una dificultat. Vols entrenar una cançó algaresa? Home, aquí, ara? A veure. Tens una guitarra a l'armari. Sí, venir al barber aquí és un espectacle, Aspetta t'ho prenda graziosa, una romanza, e ascolta la mia llamenta. Nel mentre tu rommi scontenta, io pas la mia vita affannosa, per estar tu graziosa. Ascolta chi ta vol bé, que fins alla gent del carrer De sobte em vaig sentir en un anunci d'espaguetis. D'espaguetis a l'algaresa, esclar. L'Alguer està només a 1 hora de vol de l'aeroport de Girona. Aquí tothom ha viatjat a Catalunya o té previst fer-ho alguna vegada. En canvi, em pregunto si hi ha gaire gent a Catalunya que sàpiga exactament on és l'Alguer. Això és cap a l'Empordà, no? Més cap a França. És un posto de muntanya, això, però no ho sé ben bé exactament. Cap a Osona podria ser. De comarques això no... No sé, no soc d'aquest barri. Per dalt, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà. Jo diria que està a prop de Còrsega. No, Sardenya. Efectivament, l'Alguer és al nord-oest de l'illa italiana de Sardenya, enmig del Mediterrani. A Sardenya hi viuen una mica més d'1,5 milió de persones, dels quals 1 milió parlen sard, que també és una llengua romànica. Unes 15.000 parlen català i absolutament totes parlen italià. Amb aquest ambient, no és estrany que floreixin els lingüistes aficionats. Com se diu la farmàcia en català? Farmàcia. No, se diu boticaria. Què més? No, se diu boticaria, no farmàcia. L'avi, com se diu? L'avi? Eh. Un avi? Avi? No, l'uiaio se diu. L'uiaio. Lo saltamontes, com se diu? Un saltamartí? No, non se diu triribic. Com s'avisa aquest dit? Índex, en català. En algarès, l'Andi Caró. L'Andi Caró? Aquest és l'uditi gros. Sí. L'Andi Caró. L'uditi de mig. L'uditi de ranel i l'uma novel. Il nostre català és més antic i és més perfecte. Vosaltres l'aveu modificat. El nostre és com era 500 anys fa. S'ha quedat com un català del 600, per tant, fonamentalment arcaic i amb moltes influències lexicals i fonètiques del sard. Això fins a principis del 900. Després ha començat amb l'escolarització de massa, ha començat a introduir-se a l'algarès tota una quantitat d'italianismes que ara potser són una de les característiques més grans de l'algarès. La pròxima cita era a les Muraddes, les muralles del segle XIV que protegeixen la ciutat. Un passeig impressionant. Francesc? A Roger? Sí. Com estem? Tot bé. Tot I bé? Tu? I tu? Molt bé, molt bé. Escolta'm, m'han dit que tu en saps bastant de fotografia i que m'ensenyaries a fer algunes fotografies maques per aquí. Macas. Maques? Macas no si utilizza aquí. Ah, no, per què? Una cosa che è maca è una cosa che sboccia. Ah, sì? Sì, non si utilizza qui. Un maco és un boig? Se tu dius maco o maca a una persona, ella se'n farà molt. Aquí, per dir que una cosa és bonica, diuen que és bella, amb una B ben alta i molt diferent de la B baixa de vella. En Francesc les distingeix perfectament. Jo trobo que aquest és un paisatge prou vell, com diries tu, no? Sì, Per fer una fotografia? Més che il paesaggio, trobes un home vell allà, che si diu Ciurrafel. È un home molt característic d'aquesta zona. És una vila que viu aquí. Ja està sempre allà, pescant d'estiu i d'hivern. Xurrafel és el seu nom? O és un mal nom? Ciu és la manera nostra
per dire oncle, però non è il teu oncle de sang, è un appellativo generic, una persona anziana que li vols bé i li dius xu. Moltes vegades el que fas és fer servir els... En Francesc em va explicar que la seva xicota és sarda i que ell també parla una mica de sard. Sard verbal i sard no verbal. Posa'm alguns exemples clàssics de comunicació no verbal, aquí, sards. No sé, la frastomia més gran que et podria donar un sard és aquesta. Aquesta. Tu estàs jurant sobre la creu que li faràs alguna cosa i no dius res. No cal dir res. I li fas així. I aquesta? I aquesta és una altra manera de fer, és un altre tipus de frastomia. Molt antigues. I en llenguatge verbal té nom, això? Sí. En alguerès té nom? La figa. La figa? Sí, com l'òrgan sexual femení. Senza parole! Dos amics, passatges, anara i retorn, després canvi. Fa anys, el rugbi era l'esport més popular de l'Alguer. Ara ja no és el primer, però en Luca Nurra entrena els minyons com si encara ho fos. Està al darrere. Què fa que els algueresos sigueu tan bons jugant al rugbi? Sou més ferotges que la resta de Sardenya? No sé si és allò. Forse som estats més apassionats, i això ens ha portat a guanyar la Lliga els anys passats i a disputar la segona divisió italiana. Veient-los entrenar, queda clar que els algueresos tenen sang almogàver. Almogàver, en els regnes cristians i hispànics, guerrer d'ofici que vivia del botí que obtenia de les incursions en terres musulmanes. Almogàver prové en un origen del verb àrab gàber, que vol dir fer una expedició, una incursió en terres enemigues. I l'almogàvir era el soldat musulmà que feia aquestes incursions, que va passar al català com a almogàver. Actualment, qui representa més bé l'esperit dels almogàvers són els jugadors del Barça. També fan incursions en terres enemigues i també tornen a embotir. I la pilota en dieu pilota? No, la boccia. La boccia, sì, che probabilmente arriva da bucci. Non so l'origine precisa della parola. Un, dos. Luca, de l'aparell aquest com en dieu? Per fer els placatges per practicar. Sac de placatge. Sac de placatge. Sac de placatge. Molt bé. Veus que hi podria tenir una conversa jo amb el sac de placatge? I provar-ho? Sí. Sí? En alguerès, si vols? Sí, sí. Cartera fora. 1, anem amb peus, 2, anem a placar. Està fred al terra. 1, 2. Mira que tinc idees maques, que dirien aquí. Buona tarda e bentrovati a l'informació de Catalan TV. Obrim amb la crònica. El passat 11 de Nadal... No veia visions. A l'Alguer hi ha un telenotícies en la nostra llengua amb presentadora. I quina presentadora? Centímetres i una balança de precisió. El català de Catalunya també té uns quants italianismes, però atenció, que alguns són falsos. Els catalans, per exemple, diem boccato di cardinale, per dir que un menjar és exquisit, però, curiosament, els italians no ho diuen, perquè en italià boccato no vol dir res, però mengen tan bé els cardenals. Mira tu, si non è vero, è ben trovato, que també és un invent nostre. Aquí c'era l'última notícia d'avui, ara les previsions... A l'Alguer tot és a prop. Vaig arribar als estudis quan s'acabava l'informatiu. Estem fora? Sí. S'ha acabat? És que quan estic en un informatiu se'm posa cara de Xavi Coral. Com estàs?
Bé, i tu? Bé? Molt bé. Sempre tenim notícies així tan potents aquí, no? No, non sempre. No, non sempre, quasi mai, effettivamente, però algunes vegades sì. Quan dius rapinya és un robatori. Sì, és que jo he triat aquesta paraula perquè és més... s'assimiglia de més a l'algarès, all'italià vuol dire, perquè en italià es diu rapina, no? I rapina s'assimiglia de més, i donc els algaresos poden comprendre més bé el que jo dic. Aviam, veig aquí una altra notícia de la crònica, que dieu crònica aquí. Aviam si s'entén com ho dic jo amb algarès, eh? Ara ho intentaré, tu em diràs si ho faig bé. A més, hi ha de registrar l'arrest de part dels carrabiners de l'Alguer de 3 estudents de l'Institut Alberghiero que dins de la pròpia habitació tenien una petita cultivació de canapa indiana. I jo la llegeixo i no he entès què he dit, perquè què vol dir? Canapa indiana és cannabis? Cannabis, sí. Saps el que és un porro, no? Sí, sí, Va, jo sé. l'has vist alguna vegada? Com es diu? En algarès? No, és que encara non sé, però una cagna, perché in italià es diu canna, e allora una cagna. Catalan TV és una tele privada propietat d'un constructor local que també és amo de l'equip de futbol. Malgrat el nom, gairebé tots els programes són en italià. I escolta'm, quina programació teniu en algarès aquí a Catalan TV? Allora, per ara és poca, no? Hi ha el telenoticiari en algarès, després, com que els algaresos són molt catòlics, allora emetem la missa en algarès. I ara, però, es començaran també nous programes. Endevina d'on són. Jo, els catalans que venen de Barcelona, són contents perquè quan arriben arreu veus que parlen català. Bé, com que tinc prou llengua per m'explicar, sempre ens entenem bé. I si tens una dona jove, et pot dir una cunyerina, o si tens una dona jove, et podes, hi ha ombres sota els arbres, molt bé, que estaràs molt bé. Bueno, ara si la tens vella faràs com jo. Home, cal per dir besties en diré pastor. En Joan i en Josep són dels Angles, un poble de la comarca del Capcir a 30 quilòmetres de Perpinyà. S'escrive així com pales, l'algarès està totalment diferent. Pronoms febles, totes aquestes coses també complicades, no? Sí. És aquí? És aquí. En Luca Nurra és un dels molts algaresos adults que van a classe de llengua. A l'Escola Pasqual Escano ensenya mossèn Antoni Nogués. Li agrada destacar les diferències entre l'algarès i el català estàndard. Per exemple, arran de la mar. Arran no el diem. Vol dir pràcticament a pèl d'aigua, no? Si tinguéssim de traduir amb el llenguatge nostre, vol dir a pèl d'aigua. Antoni, aclarim-ho, perquè aquí ensenyeu algarès, no català. O vosaltres com en dieu? Sí, nosaltres diem escola d'algarès perquè no és una oposició en català. És que el nostre català és la variant algaresa del català. L'algarès d'avui dia és ple de paraules arcaiques, com ara anca per cama, gonella per faldilla, bagassa per prostituta, esposori per casament, llumera per llum o llong per llarg. També hi ha paraules perilloses. Sapigueu que anar amb cuidado és anar amb pressa. I si teniu calentura, no us tragueu les calcetes. És a dir, si teniu febre, no us tragueu els mitjons. El terme municipal de l'Alguer és molt gran. En fa 2 com el de Barcelona. Fins i tot hi ha grans ramaders, que aquí en diuen pastors. Sí, hi ha molt camp també a l'Alguer, hi ha moltes oliveres, com veieu també vosaltres. La situació de l'Alguer s'ha dividit fra un poc de marineria, i així un poc de turisme, i més de pastorizia i també d'agricultura. I a les ovelles amb què els parles? En quin idioma els parles? En algarès. En algarès? Ja t'entenen. Perquè en sardi no me comprenen. I quan les esquileu? Quan en dieu d'aquí d'esquilar? D'esquilar, tundí, diem així. Tundí. El mes de maig. Totes les generacions de Martinelli parlen algarès. Com te dius, tu? Francesco. Francesco. I quants anys tens? 4. 4. Parla algarès perfectament, eh? Come se cara més de 5 anys. Quanti fa 5 anys, però, digui. A Nadal. El Nadal. El Nadal fa 5 anys. I tu qui t'ha ensenyat a parlar algarès? Mamma. La mama. La mama, sí. Bon dia, bon dia, bon dia a matí. La lluna sa mama torna així. Bon dia, bon dia, bon dia a matí. Fora la mandronia i s'entén corrent del llit. Bon dia, bon dia, bon dia a matí. Luca l'ha ja cantat i l'ull ja has començat. Bon dia,
bon dia, bon dia a tots, bon dia a tots, bon dia. Bon dia! Havia començat el mar i el mar acabava. Un pescador de corall en va passejar per la costa, castigada pels mateixos vents que la nostra. Quins vents teniu aquí? Aquí són quasi tots els vents. Aquí toca lo gregal, lo maestral, l'oliveig, lo ponenti, lo xaroc, tots els vents toquen. Al final, Roger de Gràcia no va conquerir l'Alguer, però reconec que l'Alguer va conquerir Roger de Gràcia. Ai, que caic! Sort que el mestre, amb la seva saviesa, sabria portar-me a bon port. Mestre, a vos us agradaria ser alguerès? Home, si em deixessin triar, m'agradaria més ser de Hollywood, directament. Anar de dret al gra. Però ja que ho diu, doncs els catalans ho som tots una mica italians frustrats. Si al segle XV, en comptes de fer pactes amb reis i reines i disbarats d'aquests, pactar i pactar i pactar, doncs haguessin fet una república a la ciutat de Barcelona, per exemple, com van fer els venecians o van fer els genovesos, doncs ara viuríem en una república i estaríem cantant O Sole Mio. De fet, els únics que ho han aconseguit això són els algueresos, bàsicament. No sé si m'entén. Gràcies, mestre. Nosaltres encara no cantem Lo Sole Mio, però de paraules d'origen italià en fem servir moltes, com per exemple, de Mata, al Pla de l'Estany ens envien Ghercio, que vol dir tort o guenyo, i ve de l'italià Ghercio. De Barcelona, fiasco, un fracàs, un error. Per exemple, en el Trial fan servir per designar l'eliminació en una zona. I una expressió només de Lloret, no em piace, que vol dir no m'agrada, una adaptació directa de l'italià no mi piace. I el millor de la setmana, de València, pesci minuti, que vol dir una cosa que és una fotesa, una petitesa. Pesci minuti, peix menut. Per al pròxim capítol envieu-nos totes les maneres possibles de dir robar o lladre, perquè en el pròxim Caçadors de Paraules investigarem si els dolents parlen català i com parla la nostra policia. I a la sirena li dieu sirena? Sí. Sirena, pirulus. Oh! Això també es fa? Ah, va, més. Peixet, és tot el que tinguis, vinga! Senyors, adeu!